Hola a tothom, anem a parlar una mica de les possibilitats que ens ofereix el programari lliure pel que fa al flux de treball en fotografia. Primer de tot, dius que això serà una sèrie de 3 vídeos, miraré que siguin curtets, principalment aquest primer, on explicaré una miqueta la tria de programes que he fet i el flux de treball, i els altres dos entrarem una miqueta amb les característiques principals de cada programa perquè així ens podem fer una mica la idea de quines són les possibilitats que tenen i de quina manera es podrien adaptar millor a la nostra manera de treballar. Segurament alguns d'aquests us sonen i d'altres no us sonen gens. Per això en parlarem, no? Per conèixer-los una miqueta i quines són les característiques de cada un. Bé, doncs, aquesta seria la tria. És una tria de 6 programes que serviran per fer 2 fluxos de treball de 2 perfils de persona diferent, però que a l'hora de la veritat, un cop coneixem cada programa, cadascú es pot adaptar al seu flux de treball o a la seva manera de ser, cada programa en concret, no? Bé, he procurat que tots fossin de programari lliure. Finalment no ha pogut ser, m'ha semblat que n'hi ha un en concret que és aquest d'aquí, que és l'XenView, que com a opció és una opció interessant, però que tot i ser gratuït, perquè és un programa gratuït per a persones per utilitzar-la per ús privat, fins i tot en temes de docència o fins i tot entitats sense ànims de lucre, però en canvi s'ha de pagar una petita llicència per utilitzar-lo de manera professional. Però bé, ja en parlarem. El cas és que penso que és una tria bastant acurada i ja veurem les característiques que té cada programa. Els programes que he escollit més o menys són 2 gestors, que són aquests 2 d'aquí, l'XenView i el Digicam, 2 reveladors, que són el Raw Therapy i el Darktable, i 2 editors d'imatge o de retoc, que són el Krita i el Jim. Bé, doncs, anem a veure una miqueta el que serien els fluxos de treball. Jo aquí us he preparat un flux de treball que, tot i sabent que cadascú s'adapta una miqueta o es fa una mica els seus fluxos de treball depenent de la seva feina o de les seves característiques a l'hora de treballar, el que sí he fet és adaptar un flux de treball de mínims. Què vull dir de mínims? Que de lo mínim que s'ha de complir, no? Que seria des que surt la informació de la càmera en forma d'arxiu RAW o bé d'arxiu ja processat, un JPG o un TIFF, en el cas que en algunes càmeres també hi ha una possibilitat de TIFF. Fins que surt aquesta informació i es comença a gestionar, necessitem un programa per gestionar tota aquesta informació, per ordenar-la, per visualitzar-la, per etiquetar, per enviar, si més no, a partir d'aquí decidir quines es revelen o quines directament se'n van cap aquí a la base de dades. Bé, necessitem un programa de gestió. Llavors també necessitem un programa per processar el que són els formats RAW. Per tant, tenim el Raw Therapy, en aquest cas aquí, per processar-ho. I d'aquí també pot passar a la base de dades, en el cas que ens estigui correcte, o bé podem anar a continuar editant o en el cas que s'hagi de retocar. I d'aquí, evidentment, es guarda la base de dades on se centralitza tot per recuperar-ho, per enviar-ho a la impremta, per publicar-ho, en el cas de xarxes socials, per imprimir-ho, per el que sigui, no? Bé, doncs, aquest seria un flux de treball on el perfil d'aquest flux seria un artista digital, que per les característiques d'aquests 3 programes penso que és el que s'ajusta més. Entenent d'artista digital, perquè d'artistes digitals n'hi ha molts tipus, no? Un perfil de persona que
tot i estar molt vinculat amb la fotografia, també genera molta quantitat o certa quantitat d'imatges de caràcter més d'il·lustració, per exemple, o de dibuix, també de composicions gràfiques, etc. Bé, doncs aquesta seria la primera proposta. Pel que fa a la segona proposta, el que canviaria serien els programes, però el flux seria el mateix. Com que és un flux de mínims, entenc que també pot servir exactament el mateix. Llavors aquest seria ja per un perfil d'un usuari avançat, per exemple, i un professional de la fotografia. D'acord que això són dos perfils, però més o menys aniria per aquí, el que seria doncs aquesta tria de programes. Aquests doncs serien el Digicam per gestionar, que és un programa que està més pensat per fotografia ja, el Dartable com a revelador, que és molt complet i a part de processar doncs fa alguna cosa més, va una mica més enllà, també es pot fer una mica de retoc d'imatge, i evidentment l'editor, un editor que tot i que també es pot fer il·lustració, doncs també potser estaria més enfocat de cara a la fotografia que no pas al Krita. Bé, doncs, aquesta seria la segona proposta. I res més. Ens veiem en el proper vídeo.